con la glucemia medimos el azúcar en sangre y lo, cómo usted come y todo eso. Y así podemos ver el próximo vez que vengamos aquí si está, si se está cuidando en estas Navidades. Glucemia, pes, tensió, són algunes de les xifres que analitzen estos estudiants per tal de conèixer com influeixen l'alimentació i els hàbits de vida en la salut i quin és l'estat de la població abans i després de les festes de Nadal. Estem calculant a la població el seu IMC, estem pesant-los, fent-los la glucèmia i prenent-los la tensió. I els expliquem el que haurien de fer, si el seu índex és més alt o més baix, si tindrien que controlar-se un poc en el menjar per l'atenció, pues li dius que vaig al seu centre de salut a controlar-se-la de normal, perquè nosaltres només estem avui, però tindria que anar a controlar-se-la de normal. A lo millor és que s'ha ficat nerviós al prendre-la a nosaltres, però tindria que controlar-se-ho. Si vemos alguna alteración, les aconsejamos que vayan a su médico particular, porque claro, nosotros trabajamos con estudiantes, no somos los que tenemos que dar diagnóstico. Es tracta de veure com es troba la salut dels castellonencs i fomentar hàbits de vida saludables entre la població. Otra patologia que debamos saber... Pues quiero ver que me... 14-10. No, diabetes. Baja un poquitín alta. Però ja parece... Però esta pràctica també serveix per a que els estudiants puguen conèixer la seva futura professió i aprenguen a tractar amb els pacients. És una iniciativa, jo crec que és molt bona per als estudiants d'infermeria, per el fet d'això, que des de primer no tenen pràctiques hospitalàries. Aleshores ja és una forma d'adaptar-se i començar a entrar dins del món de l'infermeria. Cada pacient és un món i així, pues, claro, estar al centre de Castelló i te ve de tot. És una forma de tomar contacte con la gent i darse cuenta de lo que va a ser su professió. Una professió que posa en valor l'educació en salut i la promoció d'hàbits de vida saludables i que treballa també durant les festes.